L'Espai Contrabandos som una llibreria i també som un espai de promoció de l'edició independent i del llibre de pensament crític. A més, fem activisme cultural a través de moltes activitats. Físicament, actualment aquí hi ha 46 editorials, gairebé, com veieu, una cinquantena d'editorials independents que tenen un espai físic i ofereixen el seu catàleg d'edició independent. Tenim, a més, un espai infantil per tota la canalla que vulgui venir, acompanyada, òbviament, dels seus mares, pares, mapes i tota la gent que acompanya les criatures i que tinguin ganes de gaudir de la literatura en un espai com l'Espai Contrabandos. Al setembre del 2015 vam venir aquí al Raval, a la seu del carrer Junta de Comerç, i tot prové d'una iniciativa d'un grup d'editorials associades sota el paraigua de l'Associació d'Editors Contrabandos i altres editorials independents que ens vam sumar a crear aquest espai llibreria i espai de promoció de l'edició independent i del llibre de pensament crític. Les activitats que fem a l'Espai Contrabandos són molt diverses, sempre sota el paraigua del pensament crític. Són activitats com ara presentacions de llibres en format debat, com ara presentacions de llibres en projeccions audiovisuals. Nosaltres, modestament, aportem un granet de sorra més en aquest activisme cultural al barri, que ja és molt ric. Tenim la sort de poder participar i col·laborar amb moltes entitats, col·lectius i llibreries aquí al barri, per exemple, òbviament amb els companys de Virus, de la distribuïdora Virus, també amb la llibreria i espai d'activisme local. I també, òbviament, amb els propis veïns i veïnes del carrer Junta de Comerç, fins i tot també amb altres entitats com la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, el Casal dels Infants, entre d'altres entitats. Les propostes de futur de l'Espai Contrabandos passen per reforçar tota aquesta relació que tenim amb tots els agents culturals i socials del barri, passa per promocionar més que mai l'edició independent i el llibre de pensament crític, que creiem que ha de tenir un espai i que ha de ser conegut per la gran majoria de la població, pels veïns i veïnes del Raval i també de tot el districte de Ciutat Vella.